μόνο το έργο. Όλα τα έργα του Τόμ. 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 Amb totes les explicacions que ens donarà sobre el seu llibre. Així que, benvinguts tots i ja sé, a l'Auditori del Festival. Gràcies a vosaltres per la invitació i l'oportunitat de poder fer-ho. Bueno, jo m'agradaria començar per explicar una mica de quin barri parlem. Així és, així és, m'agradaria, i pinten qualsevol cosa. És a dir, nosaltres de vegades necessitem un cavallet, necessitem una cadira, o ho pintem drets amb un trípode arreglat, però ell pinta dret. I de vegades li fot pel broc gros, en sense encaixar, en sense fer un premi estudi de llapis, li posa amb el rotulador, fa el dibuixet i després el pinta. Jo em quedo al·lucinat perquè penso, jo sóc més formalista, però aquesta colla dels sketchers són una gent curiosa. Són capaços d'anar al metro i dibuixar el que esteu al davant. Són capaços d'anar a un bar i mentre es prenen un cafè amb llet fer la perspectiva de tot el local. Són capaços d'agafar la via en pas, anar al port, fer un barco, el monument de Colom, etc. Aquesta gent és vista de la realitat de casa seva. I per tant, els urban sketchers, a través de l'Ajuntament, o l'Ajuntament a través d'aquesta gent, han composat una sèrie de col·lecció de barris de Barcelona i un d'ells és el que fa aquest senyor, que és el seu barri. I ara ens explicarà no tan sols el seu barri, sinó com pinta a peu dret, com ho fa en sense preocupar-se gaire i el bé que li surten les coses. I ja està. I a més, els segrets de l'ofici, esclar, naturalment. Que per això han vingut. Això! Al barri no tenim diapositiva o com a foto. Sí. Això és un barri dins del districte Sarrià-Sant Gervasi. Què? Bueno, queda, o sigui, són Sarrià-Sant Gervasi, n'hi ha Sarrià, Sant Gervasi la Bonanova, les Tres Torres, Sant Gervasi, el Bany, i el Cotxet i Farro. Hi ha algú que ha vist per aquí? No, però he vist les Tres Torres. Però hi he voltat molt per les Tres Torres. Però què vol dir el Farro? El Farro? Què vol dir? El Farro és un barri. El seu barri és d'esborar. Aquest és el dos. Abans eren dos pobles. No. La ciutat de Reis, el edifici, els dos edificis que eren els centrals, que eren els dos millors, entre Canamis i Augusta, més endavant està el barri. És una de les peculiaritats del barri, que és un barri que dins del propi barri està dividit en dues parts i, a més, té una frontera, per dir-ho així, una línia perfectament divisòria, que és el cinturó de Ronda, la Ronda del General Mitre. I, bueno, la Ronda es va construir en aquella part l'any 70-71, i ara es dona el cas que el carrer Putxet, hi ha un nom, un carrer que porta el nom del Putxet, neix el Farró, travessa la Ronda i llavors entra el Putxet, realment. És com un altre carrer, que és el més important del barri, que és per llargada, el que havia sigut el més important, que és el carrer Saragossa. El carrer Saragossa té gran part al Farró. Però jo, aquest barri, a part que estigui dividit, té una particularitat, jo crec que important,
i és de que és un barri amurallat. Això ha sigut un tema que no, a part que no n'hi ha gaires, no l'hi he trobat interessant. Una pregunta. A tu, quan et van fer aquest encàrrec, que et van donar carta blanca llibre, o et van dir una cosa, unes determinades normes? Quan he començat a parlar per al barri, jo volia l'origen del llibre. Va començar, a veure, a mi em van invitar un amic a anar a la presentació del primer llibre que es va fer d'aquesta sèrie, que va ser un llibre sobre el bord, correcte. Es va fer una frase tècnica i tal, i quan va sortir el rotllo aquest de que un pinta i fas coses per any, llavors l'Ajuntament, això era al principi, i estaven buscant, d'alguna manera, vaig veure que buscaven gent, bueno, vaig veure. Ells mateixos, el dir que, bueno, que sortien por ahí a dibuixar, i als carrers, en anglès, però... Diu, el punt 1, dibujamos in situ, a cubierto o a l'aire libre. El segon, nuestros dibujos cuentan la historia de los lugares donde vivimos o viajamos. 3. Al dibujar documentamos un lugar y un momento determinado. Va anotar, por supuesto, qué es. 4. Somos fieles a las escenas que presenciamos. 5. Celebramos la diversidad de estilos de dibujo y utilizamos cualquier tipo de herramienta y soporte. Nos ayudamos mutuamente y dibujamos en grupo. Compartimos nuestros dibujos en internet y mostramos el mundo dibujo a dibujo. Ya está, estos son los 8 puntos. Ja és el manifesto. Si algú ha vist alguna col·lecció d'aquesta. Que ens ho va demanar ell, en el seu moment ens va demanar... No li he portat aquest llibre, he portat un altre. Bueno, després hi ha un aconteixement que es fa cada 3 mesos, que és l'Sketch Crawl. Això, Àries, ho ha vingut també una vegada, que és una convocatòria internacional. Això també ho va crear un tio americà, un tio italià, un tal Enrico Casarosa, que és un home que treballa a Pizza, els que fan les pel·lícules aquestes de dibuixos animats. Aquest és el que fa la convocatòria cada 3 mesos i és a nivell mundial. O sigui, normalment és un dissabte, i aquest dissabte, tant a Barcelona com a Madrid, com a París, o a Londres, o a Singapur, o a Tòquio, fan l'Sketch Crawl. Sketch Crawl vol dir que és... Els francesos tenen una paraula, que no me'n recordo, és anar passejant i vas dibuixant el que t'agrada. Fan un itinerari, hi ha un itinerari, ocupa tot el dia, pràcticament, i llavors, doncs, bueno, primera parada, el post, la segona, però tothom va una mica al seu baix. Després de la portada, no, n'hi havia una altra. Ara n'hi ha una altra. No, abans. Aquí, no, hi ha aquesta, bueno. Aquesta és una vista que jo veig des de casa. Jo visc en un sobreàtic, però per allò que parlava abans de l'efecte muralla, tinc alguna vista al Tibidabo, però no veig el mar, per exemple. Perquè tinc unes cases, aquí hi ha Antell, que ja em tapa. Bé, això és el que ve a Saragossa. Aquí hi ha una casa de 1800, aquesta casa de 1850. Això que veu aquí, perquè això, a més,
després ho van tallar també, no? Al muntar el llibre. Aquí va haver una fàbrica, dels que tenim uns anys, no? Jo recordem, feien els sabons Càlia. No se'n recordeu, el Càlia? Sí, sí, sí. Càlia i inclús el Càlia i Xote. No? El Càlia i Xote, del feix d'art. Ah, sí, sí. Encara s'han arreglat molt i m'han dit ara últimament que és d'una alta executiva d'això. Això... Què hi havia? És igual. Això és una... Bueno, aquest retrat del Tàpia és una mica de lo que explicava de l'origen del llibre, de pensar de fer un llibre amb pintors i buscant la casa i tal, i bueno, això vaig conservar el que va ser el retrat del Tàpia, que el vaig treure, no sé, amb alguna gràcia. La casa típica també de l'època, amb un gran jardí, i actualment la tenen... crec que encara diu un parent, no sé si és filla o algo, i el resta el tenen llogat. I això està al carrer Septimània i l'altre carrer que baixa és el carrer Saragossa. Aquesta casa està al davant de l'altra. O sigui, quan entrem a Septimània trobem la que hem vist abans, a la dreta, i aquesta. Aquesta, per exemple, que és una casa que l'han rehabilitat i molt bé, ha quedat fantàstica, no he tingut manera de saber de quin any és, ni qui la va fer, ni, bueno, he preguntat a tothom, fins al propi ajuntament i no... No hi ha arxiu d'això, no? Registre de propietat, carrer número i el lloc de propietat. Segurament. I una altra cosa, el quadern. Sí, aquest va ser la setmana passada, però bueno, ho explico perquè quan ho veig tu, bueno, vull aclarir alguna cosa. Una cosa és treballar per tu, o sigui, agafar el quadern, jo normalment poso el quadern, el que deia peu dret, doncs l'agafo, me'l poso així i dibuixo, no? Això és el que jo valoro molt, això. La capacitat que tens, així, com això és explicat, que jo, per mi, jo no sé fer-ho. Jo sí que pinto. Alguna vegada em poso el tamboret, però molt poques. A més, em canvia la vista. Em canvia el punt de vista diferent. A més, amb la pluma directament. Tots els traços que fas són exactes. Si fa la pluma, la pots borrar. Exacte. Cuidado, perquè medeix 3 metres i pico. I ha anat fent la volta així mirant. Sí, no, això ho vaig fer des de dalt de tot, no? Des de casa. I comença i vas fent la volta així. Però què, els 360 graus? Sí. No, és curiós. Això t'ho poses rodó i portes el fill i és com si estigués. No, super panoràmica. Fa 3 metres i pico, jo per fer la foto encara va a terra. Mirar-ho, però els metres i pico és això. Imagina't aquest senyor començant per allà i acabar per mi. Ja està? Tira-la un poco. Tira-la. Tira. Tira que la ve, que la grave. Que no, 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 no
la bodega de la Pepa. La Pepa, el Yankee, no? Eh? No és un Yankee? Sí, sí, però no. Sí, però no. A veure, sí. Això, no, és, això realment és una bodega bastant típica, interessant. Hi ha una altra foto, si passes, que això és la, la part d'aquesta, la part interior. Una mica rara, però... Això és una bodega dels anys 30. Va, un matrimoni va obrir aquesta bodega, més coses més de tipus americà. Llavors aquest bar, amb la primera, a la façana, veus les banderes? Sempre hi ha banderes. Ara, últimament, els tios van de cara a la tela, suposo, i aquestes banderes americanes les posen de quan en quan, però hi ha més banderes del Barça i de Catalunya, i d'això s'han anat a oblidar una mica. Eh? I, bueno, que era per un llibre de l'Ajuntament i no em van fotre pràcticament ni cas. Eh? Em van dir que ja, aquí ha vingut la televisió de no sé què, la televisió de no sé on, vostè mateix. I bueno, vaig estar un dia, vaig tornar un altre dia, igual, un punyetero caso. I una cervesa? No, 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 res. Vaig, no, bueno, jo em vaig perdre, recordo. Això és la plaça més gran del barri, de la part de sota del Ferró. Bueno, no té cap cosa especial, excepte aquell edifici, aquest d'aquí. Aquest va haver-hi una fàbrica alemanya que es deia Numax. Numax, que feien, jo què sé, no sé, feien rodaments i feien... No sé. Per lo de més hi ha una torre, aquesta. Com va? Mira, jo, a veure, no, no, els textos van venir a posteriori. No, això sí. Però, diguem-ne, aquest, per exemple, aquesta, no hi ha cap problema, perquè el format, sí, és rectangular. Sí. Però, ara no t'ho he preguntat... Ara tira per darrere. Tira per darrere, tira. Viendo. Quan ets aquest de... L'humo. No, no, l'humo, aquí és de... Ganxo, que és de fulles, canellos, no de llet. Sí, i hi ha un tamany estàndard que el tenen per any. I llavors jo feia un llibre, no en detall, però seguint a l'ordre dels dibuixos. M'explico o no? No, ni això. No, perquè no m'entretenia dibujar. A veure, en algun cas no té col·lació. Ponía un poco de cuatro líneas para saber a qué dibujo correspondía. Y luego, esta, aquí es donde ponía, donde ponía los textos. Estaba de manera cronológica, estaba con la bandera. ¿De qué nombre habrá de acá? Sí, sí, sí. Sí, sí. Lo que aquí no había puesto el texto. No, no. Jo aquí, en aquest cas, jo no l'havia posat a la persona, jo en aquest cas l'havia donat aquí sota. Sí, que té una cosa. El va treure, el va posar aquí dalt. Ah, perquè quan copiar els originals, són de diferents tamanys, sí. No tots del mateix tamany. No. I llavors ells se'ls adapten, ampliant o reduint. Ja està. Ha agafat tots els dibuixos que has fet? No, he fet més dibuixos de la persona. Bueno, això és el que hauria de ser Timània. Hola. Ui, quanto tiempo. Marcado, perquè fora està. Timània. El Trias m'agrada l'entrada que ha fet el Ventorada General Mitres. Això són aquell tipus de coses que es van fer després de la guerra. Són de l'any 40 i pico, 45 o 40.
i aquí ho poso, no? 40, sí. I... vaig tenir a fer 5 coses més i tal. La portada la vas escollir tu o la vas escollir ells? No, la portada, no. Jo vaig fer, jo, mira, jo vaig treballar, ho repeteixo, de forma absolutament anàrquica, perquè no sabia ni de portades ni contraportades. I l'altre que és això? Creies? No, no, perquè volia ser un moment fet per la finada. Que veig en això? Bueno, ja, no sé, el que volia dir que sí, sí.